Che sono sfoggiavi. L'os i els amics. Dos amics anaven junts per un camí, quan veieren sortir un os enorme que llançava terribles rugits. Socors, auxili! Va cridar el més prim dels dos. No va trigar a trobar refugi entre les branques d'un arbre, però el seu amic, massa gras, no va poder fer el mateix. Dóna'm la mà i puja'm. Va suplicar. Corre, afanya't, no puc. Va replicar el més prim mentre pujava cada cop més amunt. Si ajuda algú tan gras com tu, corro el risc de caure i no vull que l'os em devori. La temible fera guanyava terreny a poc. De la seva bona en sortia rugits temibles i cada vegada s'anava apropant més a l'homenet gras, però de sobte es va deixar caure a terra. He sentit a dir que un os mai ataca un cadàver. Es va dir per el viatger. Em faré el mort. Immòbil es va fer el mort, mentre l'os l'anava esumant. Després l'animal se'n va anar, realment convençut que l'home estava mort. Quan l'os n'havia anat, l'altre viatger va baixar de l'arbre i li va dir al seu amic: Has tingut sort, te n'has escapat pels pèls. Em pregunto per què se n'haurà anat l'os. Fins i tot m'ha semblat que et xiuxiuejava alguna cosa a l'orella. Va dir. Què t'ha dit? L'os m'ha recomanat que no torni a viatjar d'ara endavant amb algú que només pensa en si mateix i que no ofereix ajuda quan la teva vida està en perill. És en els moments difícils quan es reconeix als veritables amics. I amb aquestes paraules l'home va seguir el seu camí sol. Conte contat, ja s'ha acabat. Adeu! Che sono sfoggiavi.